La població de les Balears és cada vegada més major, com posen de manifest les xifres estadístiques, i en la mateixa proporció de persones de més de 64 anys que de joves de 16. Els experts tenen detectat el grup més fràgil. Ens queda una societat de dones soles, que moltes vegades no han contribuït, encara en aquest moment, estem parlant d'aquesta situació, no han contribuït a la seguretat social, i l'únic que tenen és una pensió de viudedat, i això que era dones soles, amb pocs dobbers, hi ha molts problemes, que és aquest problema de soledat femenina de majors. Els majors reclamaran cada vegada més serveis sociosanitaris perquè presenten patologies cròniques complexes. Les persones majors tenen que poder i ser capaces de decidir el que quieren con su proceso asistencial. És bàsic. Entonces hay que formarlas, darles las habilidades para que puedan estar en domicilio el mayor tiempo posible. Y si necesitan siempre de un soporte, de algún ingreso, pues que sean hospitales específicos para sus necesidades, que no sean grandes servicios de urgencia, grandes hospitales, porque no está ni orientado ni el modelo de atención está dirigido a ellos. Des de l'Associació Balear d'Infermeria Geriàtrica i Gerontològica afirmen que la idea és aconseguir que aquestes persones majors duguin una vida el més autònoma possible.